Hola, benvinguts pares i mares i alumnes de l'Institut Marta Mata. Comença el setembre, ja estem aquí, i a continuació veureu un vídeo explicatiu de totes les mesures que hem adoptat al Marta Mata per tal de protegir-nos enfront de la Covid. Algunes de les quals ja estem acostumats per altres situacions de la vida en aquests últims mesos, però algunes seran pròpies de l'Institut. En primer lloc, qualsevol persona que vulgui accedir al centre ha d'estar lliure de qualsevol d'aquests símptomes i saber que no té febre per sobre dels 37 graus i mig amb una presa de temperatura que s'ha d'haver fet a casa. A l'Institut prendrem la temperatura de forma aleatòria per verificar que ningú està per sobre d'aquests 37 graus i mig. Sempre s'ha d'arribar amb la mascareta posada i portar-ne una altra de guardada per si aquesta es trenqués o qualsevol altra incidència. A l'entrar a classe, cada alumne s'haurà de rentar les mans amb hidrogel. Aquells que ho vulguin també poden portar una ampolleta d'ús individual per si en algun moment del dia senten la necessitat de rentar-se les mans. Un cop asseguts dins l'aula, cada un desinfectarà la seva taula de treball amb un líquid desinfectant i el paper que hi haurà a cada classe. Als lavabos, que sempre estaran amb la porta general oberta, hi haurà disponibilitat de sabó per rentar-se les mans i eixugar-se-les amb paper. Per aquest curs, els professors han reorganitzat tots els cursos. S'han fet 4 grups classe amb l'alumnat dels 3 grups dels anys anteriors, de manera que siguin una vintena d'alumnes i puguin estar més espaiats. Aquest curs, més que mai, és de gran importància que cada grup classe sigui un autèntic grup de treball i d'ajuda mútua, ja que sempre estaran junts, dins de la seva aula la majoria d'hores. I entre ells han de mantenir les mesures de protecció davant del contagi de la Covid i donar-se suport davant les diferents vivències de cada un i quan algú flaquegi. Tots els cursos s'han reubicat en els passadissos, de manera que a cada passadís només hi ha un curs. A la planta d'entrada hi ha primer d'ESO. A la planta de dalt, pujant per l'escala principal cap a la dreta, hi ha segon d'ESO. I cap a l'esquerra, tercer. Quart es troba a la planta de baix, al passadís del taller de tecnologia. El primer dia de classe ja us acompanyarem on us toqui. Per entrar a fer classes a l'institut hi haurà dos horaris. Els de quart i segon entren a les 8 i surten a les 14:20. Els de tercer i els de primer entren a les 8:10 i surten a les 14:30, per no coincidir a les portes. Sempre s'ha de guardar la distància de seguretat amb les persones que tens davant i també fora del recinte si s'ha d'esperar algú. Per entrar i per sortir, s'utilitzaran les dues portes d'accés. Tercer i segon entren per la porta principal de les escales, la que s'ha utilitzat habitualment per entrar. Quart i primer entren per la porta de la rampa, la que fins al moment sempre estava tancada i només s'utilitzava per entrar en cotxe en casos puntuals. L'horari d'estar a classe també s'ha modificat per tal que es faci una ventilació de l'aula i de les persones dues vegades al dia. Així tindrem un descans lectiu de les 9:50 a les 10:20 per poder esmorzar bé, anar al lavabo, a la biblioteca o a la cafeteria i per jugar. A les 12:10 hi ha un altre petit descans, només per anar al lavabo o per estirar les cames. Per tal que no us barregeu amb tot l'alumnat i pugueu mantenir les distàncies recomanades, cada curs té assignada una zona del pati per cada dia de la setmana, segons veieu en el quadre. Per als dos descansos s'ha d'anar a la mateixa zona i per sortir i entrar de l'aula s'han d'utilitzar els recorreguts que us indicaran els professors per cada curs. Seguint amb la recomanació de no barrejar-se, aquest any hi haurà 2 hores setmanals en les que cada classe farà una matèria diferent, que encara que no l'heu escollit, com els altres cursos, us aportarà per uns 2 mesos uns aprenentatges diferents, amb l'objectiu d'obrir el vostre camp de coneixement. Per exemple, els de primer, durant 2 mesos faran francès, els següents faran escacs, els següents alimentació saludable i després jocs de cohesió. Cada classe segons l'ordre que li toqui. Ara us explico el funcionament especial del primer dia de classe.
el dia 14 de setembre. Per tal que no us trobeu massa persones en cap dels espais, hem preparat una entrada esglaonada i unes sessions de 2 hores de tutoria per explicar-vos tots els detalls del funcionament d'aquest curs tan especial. De manera que el dia 15 ja tothom sàpiga des del primer moment on ha d'anar i com farem les coses aquest curs. A l'hora que s'indica per cada curs, cada alumne ha d'entrar per la porta que també s'indica en el quadre que veieu. Els teus professors t'estaran esperant en l'espai del pati de dalt i t'indicaran a quina classe has d'anar, seguint l'itinerari que hi haurà senyalitzat al terra amb un color diferent per cada curs. Un cop trobis el teu passadís i la teva aula, també hi haurà un professor o professora que t'acollirà i t'anirà donant les indicacions en cada moment. Durant l'estada dins l'institut, si alguna persona presenta símptomes que poden ser de la Covid, l'acompanyarem a una de les sales del despatx de direcció i avisarem a la família que el vingui a recollir i que es posi en contacte amb el seu cap d'atenció primària. Nosaltres també hi contactarem i les autoritats sanitàries són qui prendran les decisions necessàries a partir d'aquest moment. Ens diran si alguna persona o grup s'ha de confinar, si ens hem de fer les proves o el que s'hagi de fer. I així que ens ho diguin, ho comunicarem a tots els interessats. Si en algun moment un grup classe s'ha de confinar, es continuarà amb les feines de classe de forma telemàtica, però tenint en compte que aquest curs, a diferència del confinament del curs passat, tot el que es faci a casa comptarà tant com el que es fa quan seguiu venint a classe. Per tant, durant aquests primers dies, els professors us ajudaran a que conegueu bé el funcionament del Cliquedu i tingueu presents i actualitzades les contrasenyes per accedir. Ja per acabar, dir a tots els pares i mares que lamentem fer aquesta comunicació a través d'un vídeo i no de forma presencial com ens agradaria. Però que de totes maneres, a partir del 14, ja us podeu posar en contacte amb els coachs dels vostres fills per qualsevol qüestió que vulgueu o necessiteu comentar, amb la finalitat de començar el curs el millor possible. Moltes gràcies a tots. Esperem que davant d'aquesta situació tan difícil puguem anar responent i adaptant-nos a les necessitats de cada moment i que finalment puguem fer un bon curs.